Després de parlar durant bon temps, no?, del tema de les pluges, evidentment anem a passar a un tema que diguem que també ens agrada molt, no? És evident que els últims anys la societat ha anat canviant, encara falta molts canvis, sobretot en el tema de qüestions, no?, d'igualtat d'oportunitats entre homes i dones, per exemple. Per això tenim ací una convidada que es fa moltíssima il·lusió presentar, Remei Pau. Què tal? Benvinguda del grup de debat per la igualtat del CIRA. Com estàs? Hola, què tal? Pues mira, així començant a veure si ja movem de cara al nou exercici. Evidentment, no? Estàvem comentant, no?, abans fora de càmera, no?, que sempre hi ha notícies que impacten moltíssim, no?, Sí. sobretot el terrible assassinat, no?, que va patir Raquel, no?, a mans del seu exhome, un policia nacional jubilat, no?, que diuen que el va segrestar a casa i finalment va acabar matant-la, no? Són notícies que no ens acostumem mai, no? És que de quan en quan és com un goteig incessant, no? Què està passant? Hi ha gent que encara no assumeix que les coses han canviat. Exactament, és dir, quan ve una notícia d'Ixés, perquè sí que pues, es va pillar que estàvem en una reunió familiar i d'amistats i en seguida comenten, mira que n'hi ha un en el SIDA s'ha trinxerat i tal, i tal. Bueno, pues, esperes que aquest trinxerament se resolga, perquè acudeixen una sèrie de persones expertes per a poder resoldre. El clar, el que no se sabia és que ja no hi havia solució, perquè ell ja havia exercit el seu poder sobre la dona. És ahí, és que el masclisme, la societat ha interioritzat que, pues, per lo que siga, els homes tenen, o ells, tenen poder sobre nosaltres i poden decidir inclús de la nostra vida. És que és algo que tindríem que canviar el xip i no que siga un assassinat més, sinó que s'acaben ja qualsevol mostra de masclisme. Totalment, i més en aquest cas era sorprenent perquè també l'assassí era un policia nacional jubilat, que és molt impactant la imatge que se suposa que són persones que han de defendre el dret constitucional, no? La igualtat, no? Precisament, o sigui, una Sí. persona, clar, una persona que estava dins de casa havia segrestat a la seva exdona i damunt estava rodejat per altres policies nacionals que intentant negociar Clar. amb ell, no va ser possible perquè a les 12 va acabar amb la vida de la dona i en la seva pròpia. I en la seva pròpia. És que a vegades nosaltres diguem, perquè no sé si s'ho de primer. I això és la nostra, a vegades, és a dir, si una persona no vol estar, perquè li té que llevar la vida, perquè tenia una vida per davant, a aquella persona que haurà volgut, que haurà passat moments bonics. És dir, és que no és entendible. Per Que un masculí, raonament jo tinc una lògic. teoria, jo crec que el masculisme, no sé si estàs d'acord amb mi, Remei, jo crec que el masculisme té que veure també amb una mala concepció del que s'anomena propietat, no? Aquests Sí. homes que diuen és mi mujer, és mia, i si no és Sí. mia no serà de nadie más, no? O sea, tot naix d'ahí, no? O sea, el fet de que Sí. persones, homes en aquest cas, puguen entendre que, segur des de casa també mantenen, no?, que la seva dona, la persona que està casada, la parella, dona igual nòvia, Sí. relació sentimental, és de la seva propietat, a partir d'ahí, no?, Clar. ja no és negociable això, vull dir, no se pot negociar la propietat d'una No es pot persona, és que no, perquè negociar. no és així. No, no. Jo ahir pues, m'agradaria aportar el que Marcela Lagarde, que és una antropòloga mexicana que també ha sigut diputada en federal en Mèxic, val? Des de 2003 fins a 2006. Ella va com se digui, conceptualitzar en una paraula feminicidis, perquè allí en Ciudad Juárez estaven ocorregent pues, aquest tipus de bueno, les maneres que coneguem de feminicidis, de matar a les dones per el fet de ser dones. No sé Increïble. exactament, és que és increïble el que ella diu, i m'agradaria llegir-ho perquè Sí, per aixina favor. no m'equivoque, val? No hi ha que veure-les només en aquest assassinat, sinó en la expressió de relació de dominació i com l'expressa, llevant la vida, ¿vale? A dones, a xiquetes. És que no té explicació, però tindríem que rebutjar aquestes persones, vamos, el que entenem les
feministes, és que a qualsevol persona que actue d'una manera masclista, l'entorn hi hauria que anar una fent-li vore, una altra arrinconant. I d'aquesta manera, pues, a lo millor se donaria en compte de que les dones no són propietat de ningú. Si totes les persones tenim dret a la vida, nosaltres tenim igual dret a la vida. I si ha hagut aquest tipus de discriminacions durant la història, pues, hi hagué una sèrie de recursos que s'han elaborat per a poder trencar. Existeixen les lleis, existeix el conveni d'Istanbul, existeix la normativa, però nosaltres el que tenim que fer és veure la manera d'aplicar-la i donar els recursos que se necessita des del govern, dels estats, les organitzacions diverses i la mateixa societat. Evidentment. Per cert, has portat un llibre molt interessant, vaig ensenyar-los a càmera, es diu Contes per la igualtat, no? Sí. Conta'ns, esbrina'ns una miqueta de què tracta. Bé, pues este és el primer projecte nostre que arrel de la nostra implicació en la societat per a poder erradicar aquestes violències masclistes, pensarem en un projecte que seria la participació dels centres educatius en l'expressió escrita d'una història que consideraren o a nivell d'igualtat o a nivell de discriminatòria i que poguera servir per a la coeducació, perquè això és la base, creiem, la del canvi. Totalment. Disculpa, podem veure aquestes imatges, estem veient així, a què corresponen? Remei? Sí, pues aquestes imatges van ser al Gran Teatre la primera i última vegada que s'ha fet allí. Sí. Va ser un lliurament de premis, Contes per la igualtat, on participaven, com vegeu, bueno, com se podria veure, els centres educatius d'Alzira, on els xiquets i xiquetes que van guanyar en cada una de les categories llegien el seu conte. Ah, que bonic. Sí, les categories han estat des de primera, de tercer i quart de primària, després la A, perdó, B de cinquè i sisè, després ESO, primer i segon cicle, i després batxillerat. Ahir encara estava aixina. I com hem vist, pues, a més pues, participava pues, determinades persones tan volgudes en Alzira que tenien a veure en l'animació. En l'animació. Estan patrocinats per Edicions Bromera i tenim altres entitats que recolzen. Com veus, bueno, l'Ajuntament d'Alzira, per suposat, que gràcies a les subvencions de la Diputació, primera vegada, i després de l'Ajuntament, hem pogut fer la publicació dels contes i, de fet, ara tenim totes les edicions, 9 edicions de contes publicades. Ah, 9 edicions, tres llibrets, clar, jo t'he portat un, te'l quedes i així, pues, si alguna vegada vols recurrir a ell, perquè les criatures són especialment enriquidores, és a dir, traslladen el seu missatge d'una manera natural i és per a que d'alguna manera ens adonem que des de, com diem, Mayayo i Mayaya, l'arbre s'adreça des de xicotets i des de xicotetes. Totalment d'acord. I tenim que arribar a que fins a l'adolescència, pues, en la que poden interioritzar aquesta igualtat de drets de les dones establida en el Conveni d'Istanbul i també des del 2004 tenim la llei contra la violència masclista, és a dir, que allí també arreplega una vessant educadora, val? És la mateixa llei, és importantíssima i nosaltres tenim que agrair a tots els centres educatius que han participat i res, així estem. A veure si donem... No, nosaltres, a més d'ahir, tenim el premis de concurs de microrelats a partir de 16 anys. Molt són bé. Els que hem realitzat fins ara. I ahir tenim 6 edicions. I just de ahir tinguerem, esta vesprada, la reunió del col·lectiu i també al que pertanyem com a associació i estem preparant ja el que serà la setmana o les activitats de cara al 25 de novembre. Molt bé. I res, en aquest sentit, pues, nosaltres estem disposades a treballar
per a continuar en la millora de la societat, De perquè com el podem aconseguir masclisme... remei este llibre, no? Perquè Sí. sabes, jo trobo un llibre fantàstic per a regalar. És un llibre, no? És Trobo que exactament, ho comptes per acabes de igualtat, un dir, llibre de per a categoria. regalar. Pues mira, les primeres edicions, hi hagué qui mos va enviar, se l'emportava a les vacances, val? I havia fet algun regal i tenim alguna foto en el nostre Facebook. I el podem trobar en la llibreria Hortes Frares, en la llibreria Erasmus i en la llibreria Trencadís. Ah, fantàstic. Tres llocs on els contes poden veure's, fulletxar-se i regalar-los, com has dit, o tindre'ls per a mateixa. Per si alguna criatura no va poder vindre, pues sap que nosaltres en tenim per a donar-los, si no, per familiars també volen llegir-los, allí tenim els tres llibrets. Fantàstic. I els de microrelats també. Sí. Quins són els reptes que hi ha per a este any 2023? Evidentment, els últims anys han canviat, hi ha com una situació, diguem que més permeable, no? Molts homes estan entenent ja perfectament que la igualtat és bàsica, no? Perquè si tenen una societat democràtica, real, no? I s'ha notat moltíssim també, com el cas de Jennifer De Jennifer, Hermoso i el sí. cas Rubiales, que així hem comentat en les tertúlies, contínuament, no? Que ha sigut un impacte, no? Jo crec que ha sigut un impacte tan gran que ha remogut no? Els Sí. pilars de la societat, no? I ha fet veure les coses, no només en el món de l'esport, en aquest cas del Clar. futbol, sinó ha canviat moltíssim, no? El prisma de veure que un home, no? Que és jefe, no pot vessar a una subordinada, que al cap i a la fi es tracta d'això, no? No és només... El futbol és el context, però al cap i a la fi és Sí. la situació de poder d'un Clar. jefe que utilitza el seu poder per a benefici o per a agredir sexualment a una subordinada. Què opines d'aquest impacte tan brutal Pues, en la societat? clar, la societat ha anat normalitzant actuacions que no hauria d'haver-se normalitzat. I a nosaltres ens socialitzen des de Tomanda Rebels, que és una parelleta de periodistes que es posen en seguida qualsevol situació que tinga a veure en l'acoso. Val? Entonces, ha hagut tanta normalització en que un acudit, un xiste, un arrimar-te sense permís de la xica, que al final pareix que tinguen dret a realitzar, a fer el que en un moment d'eufòria pues es considera tan normal per a ells, no. Perdona, la meva llibertat, val, està primer. És a dir, si jo no desitge, és que a voltes es diu el consentiment, però també està el desig. Si jo no ho he desitjat, no tinc per què aguantar-ho. Però ens han d'alguna manera, en la nostra educació ens ha ensenyat a reprimir i a no mostrar, no. És que damunt, en unes càmeres, a nivell mundial, s'atreveixen a negar la realitat. I és que estàvem mirant la majoria de... Jo estava mirant-ho, val? I dius, bueno, perquè jo mateixa me vaig Te vas quedar... quedar impactada en el moment, no? Sí, en els moments en què estàs veient com estan saludant totes les persones, clar, després canvien, vaig... De fet, pues, vaig agafar i el que n'hi ha que primar és ixe repte tan gran que han aconseguit després de molt de temps, amb molts obstacles, no sols ixe és el màxim que han dit s'ha acabat, ja està bé, però és que el camí que han treballat aquestes xiquetes i les que s'han quedat darrere, perquè sabem que a més l'entrenador, altres persones, val? I després, el dia que diu el discurs que tot el món s'esperava Sí, que que anara a assumirà l'error, dimitir, no? Que assumirà l'error. clar, i al contrari, encara s'autoafirmava i donava al feminisme la culpa. De totes I... maneres, si em permets, Sí, Remei, clar. esta situació, jo veig una cosa. Jo veig una cosa que a mi em preocupa. És una qüestió mental. O sigui, ell, el senyor Rubiales, i els altres Rubiales, perquè Rubiales és un Sí. espill social de Sí. milers i milers de Rubiales que hi ha, no? O sigui, els senyors Rubiales i Exactament. les milers i milers de persones que se veuen reflexades en aquest espill, no? Simplement no ho entenen. És Exactament. una qüestió de no entenen. No, o Sí, sigui, sí. no és un problema de he fet alguna cosa mal, no sé què. No entenen que el que ha fet és algo reprobable. És que ho és, és que És ho és. inapropiat, no ho entenen. O sigui, No ells realment entenen. pensen
que estan en la veritat de que era una cosa, no, puc besar a este, puc besar a l'altre, puc besar... No, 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 o sigui, és que hem canviat, la societat d'avui dia ja no és la mateixa. Pues no, i tenim que agrair que n'hi hagin moltes persones del sexe masculí que estiguen veient i recriminant aquests missatges que a voltes quan tix una notícia, siga al Facebook, siga a l'Instagram, siga a qualsevol xarxa social, el que era Twitter, que ara és X, val? Sí. I en sí que veus unes frases tan reprovables, vale? En vez de apartar a la persona, encara l'apoyen. I així jo voldria parlar, per exemple, bueno, parlar, comentar, sí. Com l'entrevista d'Apunt a continuació va ser pues, o Ana Gimeno, vale? Que esta és una periodista que pertany a les Beatrius, i ella comentava el sentit de que se creu víctima, és a dir, la victimització de l'agressor, és ell mateixa se creu víctima per tot l'entorn que l'està acusant d'algo que ha fet i que ho nega. Exacte. Eh? Exacte. És que damunt. I ser després... víctima, sí, és una cosa... És el món al revés, no? Sí, el món sí, al sí. revés, no té sentit, no? Sí, és el masclisme, és la cultura de la violació. La violació se és diu apologia de la violació. És apologia. És apologia de la violació. Sí, i aquells sí. que comenten, per, tu has dit Twitter, has dit X, claro. aquest tipus de frases de les nables, X. És apologia de la violació, és que se diu pronte, no? Vull dir, sí. Hi ha una notícia que volia comentar també, no sé si sabies, que també ho comentaré així des de la gent d'aquesta casa, hi ha en la universitat de Salamanca hi ha hagut un escàndol brutal, i és que en un grup de WhatsApp on hi havia 200 participants, que és tenir un nom així com una espècie de novatades de sí. primeros de magisterio. Sí, digo sí. Pues els futurs professors, senyors sí. i senyors, futurs professors de la Universitat de Salamanca, una de les universitats més importants del món, els futurs professors en eixe WhatsApp sí. vale, estaven comentant frases tipo a las novatas les vamos a romper las bragas, sí. esta sí, novata sabia. Me la va a... Això esta la voy a coger en... I jo, a mi em sorprèn moltíssim, perquè dic, estos són els que van educar els nostres fills. És que o sigui, no estem parlant d'un grup de, que es dedica a un altre ofici, que també seria terrible, no? Evidentment, no? Però és que a més, no? Remei, aquestes persones van educar els nostres fills. Evidentment, sí, sí. hi ha hagut una investigació per part de la Universitat de Salamanca, segurament faran un tipus de resolució, s'està barrejant la possibilitat que hi hagi algun tipus d'expedient. Però què opines? És que a mi m'impacta molt aquesta notícia. M'impacta moltíssim impactar... que els nostres futurs professors i mestres comenten en un sí. grup de 200 persones les coses terribles, deleznables, inapropiades, vergonyoses. I tant. Però és que a vegades ho has vist en un entorn més pròxim. I això és un entorn que és el que estàs comentant, és la cultura del masclisme. És a dir, d'alguna manera se creuen en la, no sé, en el dret a atacar des d'un punt de vista, és un atac de la llibertat sexual de les dones. Però és que en altres grups pròxims jo també n'he vist, ¿vale? En altres grups pròxims estic parlant o de... jo què sé, de pares i mares, un grup, o del mateix claustres, val? Jo he pertanyut a diversos claustres. Val? És que n'hi ha una vegada, tu imagina, que veus, bueno, avui com estarem de copes i de tal, avui no ens farà falta, no ens farà falta tindre una xica. Per què? Perquè pensaven en una altra cosa. Ah, vale? En aquest cas, què passa? La pornografia, tot això està incentivant... És un caldo de cultivo. Que claro, diuen, no? Un caldo de cultivo. El Ministeri Fiscal, en el seu la memòria de 2022, ha estat arreplegant que la joventut està encara agredint més. Vull dir que està en el delicte sexual ha augmentat en edats en rang menors, d'edat menors. Claro. I en França, no sé si tu ho hauràs vist, però t'ho dic, han portat a judici, van a portar a judici a una empresa
de pornografía. ¿Per què? Pues perquè se considera que per culpa d'eixes imatges tan violentes que estan llançant, creuen que la sexualitat és això i no, això és una és violència. Totalment. Doncs, aquesta violència hi ha que tallar-la d'alguna manera. Com? Pues prohibint, si se necessita prohibir, i en França ja s'ha intentat. Per què? Pues perquè no n'hi ha dret que utilitzin a una xica el seu cos per a diversió. És a dir, que nosaltres no som diversió de ningú. Les dones som persones amb drets i deures. ¿Vale? Totalment. I no som... Entonces, queda molt de treball per fer. Però el treball no és soles dels governs, de les lleis, el treball és de la conscienciació social, que se dona en compte. La ONU ha mostrat el seu rebuig a aquesta persona. ¿Vale? Ha sigut veure's acorralat per al final dimitir. És un exemple. El logro de les xiquetes estes, en tota la seva trajectòria, és un exemple, a més de coeducació, de llibertat sexual. Totalment. És que va servir per a moltíssims exemples als centres educatius. El que acabes de dir, que les persones que van a ser educadores tinguin pues, interioritzada la llibertat... Apologia claro, de, de la violació. De la violació. Apologia de la violació. És que aixina se diu. I res, entonces haurem d'aturar els feminicidis, sí, que és la paraula que va acunyar Marcela Lagarde. Haurem de, pues, si te pareix, Rosa Luxemburgo, dir les paraules per un món on siguem socialment iguals, humanament diferents i totalment lliures. Que I bé. Va ser assassinada, ¿vale? Sí. Guillotinada. Que bé, moltíssimes gràcies. És un autèntic plaer tenir d'ací, de quan en quan, perquè sempre ens il·lustres i ens il·lumines, no?, al voltant de temes importants. No? La erradicació del masclisme és una prioritat social, en això jo crec que tots els temps, tots els demòcrates, homes i dones, estem d'acord, la erradicació del masclisme. No existís democràcia si no n'hi ha. Exacte, no hi ha, exacte. Em pareix una frase clau per a poder acabar esta entrevista. Moltíssimes gràcies. Rebé Pau, del grup de debat per la igualtat, recorden, uns contes preciosos, contes per la igualtat. Moltíssimes gràcies per estar així gràcies. Al programa. Gràcies per donar-nos l'oportunitat. Un autèntic plaer.